Doncs comencem. De moment, en principi, diria bé que qui no parli desconnectin el silenci. Jo, si us n'oblideu, desconnectaré, però en principi cadascú, així el vídeo no. Molt bé. Doncs benvinguts a tots. Si us sembla, comencem aquest webinar. Benvinguts a tots els que sou aquí, suposo més gent, hi ha més gent inscrita, s'hi anar apuntant. El webinar d'avui que organitzem a la Facultat d'Economia i Empresa du de títol l'economia balear en temps de pandèmia, del turisme i d'altres coses. Òbviament, la motivació d'organitzar aquest webinar és arrel de la pandèmia. La situació econòmica a les Balears és molt difícil, molt difícil, i per tant creiem que el que és a la Facultat d'Economia i Empresa de les Balears val la pena de parlar-ne. També l'altra part del títol és el turisme i altres coses, amb la qual, òbviament, la idea és l'activitat principal a les Balears és el turisme i, per tant, el devenir econòmic aquests propers mesos i anys té molt a veure amb el que passi amb el turisme i previsiblement seguirà sent així en el futur, a no ser que el tema de la pandèmia es cronifiqués d'una manera, òbviament, que ningú voldria. Altres coses, al parlar d'altres coses vol dir que potser sortiran altres temes en el webinar al voltant de qüestions fiscals, qüestions d'altres sectors en els quals potser a mig llarg termini ens pot interessar des de les illes diversificar, etc. L'altre dia al Financial Times hi havia un article que parlava que duia el títol Tourism, Can Europe Save Its Summer?, que després de ressaltar la importància que té el turisme per l'economia europea, no només per l'espanyola i, òbviament, no només per la balear, sinó per tota l'economia europea, però el que crec que són les dues preguntes més importants, més claus, segurament, que tenim avui en dia sobre la taula. La primera és, quan de la temporada turística es pot salvar? Aquesta em sembla que és una mica una de les preguntes que ens hem de fer a les Balears. Però la segona és, els esforços per salvar aquesta temporada turística poden minar, poden perjudicar el fet de mantenir la pandèmia sota control? Aquesta és l'altra pregunta també fonamental. Intentar reactivar el turisme pot perjudicar la situació de la pandèmia que actualment, almenys a Mallorca i a les Balears, està relativament controlada. Òbviament, les dues preguntes estan íntimament lligades l'una amb l'altra i l'equilibri és molt complicat. Bé, d'això i d'altres coses crec que en parlarem amb els ponents que tenim avui. Abans de presentar-los, deixeu-me que expliqui un poc la logística d'aquesta taula rodona d'aquest webinar, que bàsicament és cadascú dels tres ponents farà intervencions de fins a 15 minuts. En total tindrem aquí en principi uns 45 minuts màxim d'intervenció primeres de la taula. Després es donarà lloc a un torn de debat i de preguntes per part vostra, per part de tots els assistents i també, per què no, entre els mateixos ponents. Les preguntes, una mica el sistema que fem, com que som força gent i el sistema online és una mica més complicat que quan és online, és que les preguntes es poden fer via xat i els ponents ja poden anar llegint, però sobretot jo el que faré és llegir-les, recollir-les i transmetre-les a la taula, potser ordenant-ne diverses en una, etc. D'acord? Aquesta és una mica la logística que tenim prevista avui. No sé si ho he dit al principi, el webinar s'està gravant i eventualment ho penjarem per tenir-ho, per si algú dels que s'han inscrit al final no ha pogut assistir i té ganes de seguir-lo a posteriori. Qui tenim avui en aquest webinar? Tenim tres ponents, als quals vull agrair la seva invitació, les seves ganes de participar. Us presentaré ja a tots tres
per ordre alfabètic i també per ordre invers a el que és la presentació, a el que és la participació que hem comentat que tindríem. D'acord? Per tant, deixeu-me començar per en Lluís Bru. En Lluís Bru és professor del Departament d'Economia de l'Empresa aquí a la UIB, és doctor en Economia per la Universitat Autònoma i és un investigador especialitzat en temes d'economia industrial. Òbviament, quan parlem d'economia industrial, una de les indústries, no és l'única ni molt maco, però una de les indústries és, en el sentit que parlem els economistes, és el turisme. En segon lloc, i també avui els altres dos companys crec que ho entendran, que agraeixo una mica més especialment en Llorenç, com que ara mateix no està a la facultat, doncs haver acceptat la invitació a participar en aquest webinar. El Llorenç és professor concretament del Departament d'Economia d'Empresa, és doctor en Economia, té una trajectòria econòmica, també en temes d'economia regional, temes d'economia laboral, però també, i actualment està, no sé quina és la terminologia jurídica, Comissió de Serveis Especials o Excedència, però en el cas està en el govern de les Illes Balears en el càrrec de director general de Model Econòmic i Ocupació, en el que és la Conselleria de Model Econòmic, Turisme i Treball. Per tant, una de les conselleries claus en el que és la gestió econòmica que s'està fent des del govern. Per tant, gràcies també a Llorenç per haver acceptat de participar. I en tercer lloc, Ana Maria Santana és professora també, com en Llorenç, del Departament d'Economia Aplicada, és doctora en Economia, és professora aquí a la UIP, però és doctora en Economia per la Universitat de la Laguna i és investigadora especialitzada en turisme. Concretament, un dels aspectes una de les coses que crec que parlarà i que encaixa bastant amb el que seria la primera part i que per això creiem que és adient que comenci Ana Maria a la seva intervenció, ha investigat en temes de turisme com incidents com poden ser catàstrofes, terrorismes i també epidèmies, com afecten en els fluxos turístics, quin impacte tenen en el que és els fluxos turístics internacionals. I, òbviament, aquesta és una qüestió clau i fonamental en la situació actual, en la situació que hi ha una incertesa enorme respecte a com es comportaran hi haurà o no hi haurà demanda turística, nacional, internacional, etcètera, i per tant, òbviament, això tindrà un impacte molt gros en el que és l'economia balear. Bé, com he dit, doncs, l'ordre d'intervencions és l'invers del que és la presentació i bé, quan vulguis, Maria. T'has de posar l'àudio, perdona. Nada, se ve, ¿no? La presentación. Perfecto, se ve y se te escucha bien. Vale. Bueno, buenas tardes a todos. Sí, como ha dicho Aleix, a mí me gustaría, la idea de empezar era un poco porque me gustaría ser quien contextualice un poquito el impacto que ha tenido la pandemia en los movimientos internacionales de turistas y voy a empezar presentando una pequeña visión global de cuál ha sido el impacto en el primer trimestre del año a nivel mundial en Europa, para luego pasar un poco a un análisis un poquito más detallado de lo que ha sucedido en España y luego específicamente en Baleares. La Organización Mundial del Turismo es quien nos está proporcionando, recopilando los datos de los movimientos internacionales de turistas y ahora en estos últimos meses viene trabajando bastante en tratar de cuantificar cuál ha sido el impacto de esta pandemia en los movimientos internacionales de turistas, porque ellos básicamente lo que analizan es el turismo internacional. Y los datos que tienen publicados ahora son datos del primer trimestre del año, estarán trabajando los datos del segundo trimestre del año, pero lo que se ve es que ha habido una caída a nivel mundial de los movimientos internacionales de turistas de un 22%. Y este 22%, que sea una caída relativamente pequeña, es porque en los meses de enero y febrero sí que el turismo había crecido respecto al año anterior. Es decir, aparte del Brexit o la quiebra de Thomas Cook o que ya había empezado la pandemia en China, pues el turismo se venía comportando un poquito mejor de lo que lo había hecho ya en los primeros meses del año del 2019.
Cuando ya la pandemia llega primero a Italia, luego a España, pues hay un desplome del turismo internacional y con el cierre completo de los países y las restricciones a los movimientos internacionales. La caída en el mes de marzo ya fue del 53% en Europa, son datos para Europa, y en abril y en mayo pues pasamos a flujos de turismo cero. Si la caída del primer trimestre del año fue del 22% a nivel mundial, en Europa ha sido el 44%. ¿no? Las caídas de este primer trimestre, donde han sido mayores en Asia y Pacífico, donde se origina la pandemia, y luego en los países europeos, y ahora, bueno, parece que los mayores efectos de la pandemia se están desplazando hacia el continente americano. Los países que más han sufrido esta caída de turistas son los países del sur de Europa, del Mediterráneo, que son además los principales destinos turísticos. Si veis en el gráfico de arriba a la derecha, ¿no? Es como veíamos cómo hubiera sido, cómo fue la evolución en el año 2019 por meses, donde en abril y mayo, si hubiéramos tenido un año sin pandemia, pues en el año anterior había mensualmente unos 60 millones de turistas, unas entradas de turistas internacionales o movimientos de turistas internacionales en Europa, y hemos pasado a flujos de turismo cero. ¿vale? Por tanto, el impacto que va a tener en la economía, del que supongo que luego hablarán un poquito más tanto Lluís como Llorens, pues va a ser enorme. La Organización Mundial del Turismo trabaja ha venido trabajando con 3 escenarios cuando intenta ver un poco cuál será la caída total en el año 2020 de los movimientos internacionales de turistas, y ellos trabajan con 3 escenarios en función de cuándo se iban a comenzar la reapertura de los países y cuándo se comenzaba a eliminar las restricciones a los viajes. ¿no? Y trabajaba con un escenario de que esta reapertura y eliminación de las restricciones fuera en julio, fuera en septiembre o fuera en diciembre. Entonces, dependiendo de cuándo ha sido de cuándo sería esta vuelta a la normalidad en lo que respecta a poder viajar, pues las caídas del turismo se cuantificarían entre un 60 y un 80%. Un 60 si la vuelta a la normalidad fuera en julio y un 80% si no fuéramos a final de año. Cuando ellos tienen en cuenta estos escenarios, o sea, cuando tratan de ver estos escenarios de cuál es la pérdida del turista, de lo que hablan es que se pueda viajar, ¿no? Es decir, que se vuelva a una conectividad aérea y que se eliminen las restricciones a los viajes. Pero no tienen en cuenta que realmente, aunque el turista o el consumidor tenga la posibilidad de viajar, que realmente lo haga. ¿vale? Y esto es una cosa de la que a mí sí que me gustaría hablar a lo largo de esta presentación, porque además son temas en los que he venido trabajando con mi grupo de investigación en los últimos tiempos, y es la percepción de inseguridad. ¿no? Un turista, aunque tenga la opción de viajar, si percibe que el destino no es seguro, no lo hará. Y esto estará, pues un poco y esto va a ser un factor clave en la recuperación del turismo en 2020 y en 2021. No son, en principio, todo malas noticias, porque aunque esto sea una situación sin precedentes y no podamos compararlo con ningún tipo de evento parecido que haya sucedido en el pasado, porque es una situación que supuso el cierre completo de los países y la imposibilidad total de viajar, seguimos enfrentándonos a una situación de incertidumbre, ¿no? Que ya ahora se haya vuelto a restablecer esta conectividad, la situación de incertidumbre y el no saber qué va a pasar en los próximos meses, pues hace que no sea una situación comparable a nada que haya pasado en el pasado. Sin embargo, si nos vamos a los 3 principales eventos con impacto internacional en el sector turístico, como pueden ser los atentados del 11 de septiembre, el SARS o la crisis financiera global, pues un mensaje de esperanza sí que es que el sector turístico es relativamente resiliente, ¿no? a estos shocks internacionales. Si vemos cuál fue el impacto de estos 3 eventos desde el momento que sucedieron, sí que supuso caída del turismo internacional, pero luego la recuperación vino en el mismo año del evento. Es decir, por ejemplo, el SARS, después de la crisis del SARS, la recuperación del turismo, de que volviera a experimentar tasas de crecimiento positivas, fue a los 5 meses. Después del 11S, que supuso un cambio total en la manera que nosotros viajamos, ¿no? Toda esta seguridad en los aeropuertos fue una consecuencia y una respuesta de los atentados del 11S en Estados Unidos, pues y que hubo un pánico colectivo a viajar internacionalmente, pues la recuperación vino a los 6 meses del evento, y luego la crisis económica mundial, que afecta obviamente a la capacidad de compra de los consumidores en origen, pues la recuperación del sector turístico vino a los 10 meses. ¿no? Entonces, bueno, se supone que si nos vamos a este tipo de eventos previos o experiencias previas, podríamos decir que una vez se restablezca la confianza del consumidor y una vez y que
vuelva a tener esta percepción de que será seguro viajar y viajar a destinos que percibe como seguro y que además tenga la opción de viajar con la reapertura de los países y la eliminación de las restricciones a los viajes, pues en principio podríamos esperar que sea una recuperación relativamente rápida, ¿vale? Como vuelvo a decir, esto va a venir muy condicionado, y es un tema del que más me gustaría hablar en la presentación, de la percepción de seguridad del turista. Respecto a las entradas de turistas internacionales en España, estos ya son datos de Frontour, que publica el Instituto Nacional de Estadística, vemos cómo ha habido, bueno, para los meses de abril y mayo, que es el último dato publicado en mayo de 2020, pues pasamos a turismo internacional cero en España. Aquí una cosa que me gustaría resaltar es que como ya sabéis, la estacionalidad del turismo en Baleares, que las entradas de turistas se concentran prácticamente en los meses de verano, en el segundo y tercer trimestre del año, que es cuando la pandemia ha tenido mayor impacto. Esto todo el rato, por supuesto, asumiendo que no va a haber un rebrote y una segunda oleada en octubre que nos vuelva a confinar a todos y que se vuelvan a cerrar fronteras y que no se pueda volver a viajar, ¿no? Pero lo que hablaba Leis en su presentación de cómo de perdida está la temporada, pues en este caso la elevada estacionalidad del turismo en Baleares hace que se esté perdiendo el turismo mayoritario que venía durante el segundo y tercer trimestre del año. En Canarias, por el contrario, si no hay una segunda oleada, como es un turismo que viene más a lo largo del año, y de hecho la temporada turística en Canarias comienza en octubre, noviembre, a finales del tercer trimestre y en el cuarto trimestre, pues quizás la pérdida de turistas, si se restablece la confianza y no hay esta segunda oleada, pues esta pérdida de turismo no será tan importante. En la tabla de abajo, bueno, es algo que es obvio, y es que el turista que viene a España viene básicamente por ocio, ¿no? Es un turismo vacacional y sobre todo en los meses de verano. Esto lo digo porque al final el turismo de ocio es el que es más fácil de sustituir. Cuando tú vienes por un motivo de negocio, o para visitar amigos familiares, o porque tienes una segunda residencia, que esta parte sí que está en el turismo estaría recogido o cuantificado dentro del turismo por ocio. El turismo que es puramente por placer, sustituir el destino turístico es muy fácil. Directamente un turista alemán puede decir: este año no voy a viajar a Baleares porque es un destino que no es seguro. Por tanto, nuestras esperanzas podrían venir en el turista que tiene una segunda residencia o en el turista que viene a visitar amigos o familiares, donde no es tan fácil sustituir el destino. En este caso sería menos sensible a este tipo de eventos. Yo no quiero entrar en detalles muy técnicos, pero pero sí que me gustaría hablar de los resultados de un trabajo de investigación que hice junto con Jaume Rosselló y Johan Fourier, donde nosotros analizamos el impacto de la inseguridad en los movimientos internacionales de turistas, en la demanda de turistas, y una novedad de nuestro trabajo es que cuantificamos el efecto no solo de la inseguridad en el destino, sino también en el origen, ¿no? Y entonces, en este sentido, el trabajo era algo más novedoso. Nosotros lo que analizamos es ver de qué manera la inseguridad en el origen, y nosotros como medidas de inseguridad utilizamos ataques terroristas, tasas de criminalidad y corrupción. Entonces, no es algo equiparable a lo que está sucediendo ahora con la pandemia, pero si hablamos de sentirte seguro o inseguro, pues sí que se pueden extrapolar una serie de ideas que pueden ser interesantes, ¿no? Entonces, nosotros lo que encontramos es que el turista quiere viajar a destinos donde el nivel de inseguridad es similar al que existe en origen. Y esto será importante, ahora que se habla tanto de la apertura de corredores seguros y también incluso a nivel nacional, turismo doméstico, de que se pueda viajar a regiones o a países donde la tasa de incidencia de la pandemia sea similar en origen y en destino. Por ejemplo, a nivel nacional los movimientos de turistas se van a permitir entre regiones que tengan una tasa de incidencia similar y que por tanto estén en la misma fase de desconfinamiento. Y esto además va a afectar a la percepción del riesgo que corre el turista. En este caso, bueno, estos ya serían datos del turismo en Baleares, cuáles son los principales países emisores del turista hacia Baleares. Vemos que son el turista británico y el turista alemán. Y aquí, bueno, pues un poco con la idea de nuestro trabajo, podríamos esperar un comportamiento diferenciado, ¿no? En Reino Unido, la incidencia de la pandemia ha sido mucho más alta. De hecho, bueno, ligeramente más alta de los casos de los muertos por COVID por 100.000 habitantes. Es ligeramente más alto que para España, mientras que para Alemania la incidencia ha sido mucho menor. Por tanto, la percepción de riesgo que pueda tener un turista alemán
es mucho mayor que la que pueda tener un turista británico. El turista británico viene fundamentalmente durante los meses de verano, ahora. Entonces, bueno, sería interesante, además ahora que se ha eliminado, que se imponga una cuarentena al turista cuando vuelva a Reino Unido. Entonces, pues tratar de recuperar a este turista británico que quizás tenga menos miedo a viajar que el alemán puede ser una oportunidad. En cambio, el turista alemán viene fundamentalmente, es el principal emisor, la mitad de los turistas que llegan a Baleares vienen desde Alemania en el primer y en el cuarto trimestre. Entonces, de cara a la recuperación del turismo o perder lo menos posible de turistas en el año 2020, habría que hacer unos esfuerzos muy importantes de señalizar España en general y Baleares en particular como un destino seguro. Yo creo que en este sentido el plan piloto de traer a gente involucrada con el sector turístico en Alemania y que vengan a las islas y que vean que es un destino seguro y que vean que se están tomando las medidas sanitarias pues necesarias para garantizar la seguridad del turista es una buena estrategia, ¿no? Porque al final ellos serán los que trasladarán que, bueno, que Baleares es un destino relativamente seguro y que el turista, una vez venga, aquí no habrá tanto riesgo de contagio y que la región está preparada. Y esto será clave, estas campañas serán claves de cara al último trimestre del año y el primer trimestre del año de 2021, una vez, bueno, volvamos a esta nueva normalidad y mientras no exista una vacuna y no exista y no venga una segunda oleada que nos vuelva a confinar, pues hacer un poco este esfuerzo de señalizar Baleares como un destino seguro será clave para captar al turista alemán que probablemente perciba Baleares o que perciba España como un sitio donde la pandemia ha afectado mucho más que en su país de origen. Respecto al turismo nacional, en este sentido, ahora que también han salido los datos de la tercera oleada del estudio de seroprevalencia, pues en este caso Baleares la incidencia del virus ha sido muy baja, ¿no? Junto con Ceuta y Melilla, es de las comunidades autónomas con menor prevalencia del virus y entonces, bueno, para esta idea de señalizarlo como seguro, siempre y cuando el turista pueda venir de manera directa a las islas, sin pasar por Madrid o por Barcelona, pues es una buena estrategia, ¿no? Para que el turista perciba que, bueno, o que sienta que vendrá a un destino que es seguro. Aquí los medios de comunicación serán claves y que, por ejemplo, hace unos días la OMS dijera o felicitara a España y a Italia por cómo está gestionando el desconfinamiento y que esto tenga una visibilidad de manera internacional y que salga en prensa internacional, pues seguramente fomentará esta percepción de seguridad. Por tanto, creo que será uno de los aspectos claves, ¿no? Estas campañas destinadas a señalizar Baleares como un destino seguro. Luego, además, tenemos otros países de origen donde la incidencia del virus ha sido muy alta, como en Bélgica, en Francia o en Italia, pero estos no son países emisores de turistas a las islas tan importante como pueda ser el británico o el alemán o, bueno, luego el turismo nórdico. Respecto a dónde se queda el turista, ya son 2 diapositivas para ir terminando. ¿Dónde se queda el turista cuando viaja a Baleares? Sí, ya solamente es comentario, esto es la última diapositiva. ¿Dónde se queda el turista cuando viaja a Baleares? Pues básicamente se queda en hoteles, en alojamientos de mercado, mientras que los turistas que se quedan en alojamientos de no mercado se concentran más en el último trimestre y en el primer trimestre del año. Esto, de nuevo, de cara a salvar la temporada turística y teniendo en cuenta que todavía no están viniendo masivamente los turistas y tampoco se espera que julio y agosto vengan masivamente, pero sí que de cara al último trimestre del año y al primer trimestre de 2021, este turista que se queda en segundas residencias o que se queda en casas de amigos y familiares, que será el turismo nacional o el turismo internacional, que se queda en alojamientos de no mercado, pues puede ayudar a salvar un poco los muebles porque al final cuando tú te quedas en tu propia vivienda o te quedas en la vivienda de un conocido, pues la percepción de seguridad también será mayor que si te quedas quizás en un hotel donde no sabes exactamente qué medidas sanitarias se están tomando. Y bueno, con esto terminaba, tenía luego un poco por países de origen, pero bueno, básicamente los turistas que se quedan en alojamientos de no mercado, el mayor porcentaje en el primer y el último trimestre del año, son el turismo
el turista francés y el italiano, donde la incidencia de la pandemia ha sido también mayor, a unos niveles superiores que en España. Y un poco esto. Perfecto. Muchas gracias, María. Sí, a continuació podria... Hem pensat que tingués lloc la intervenció de Llorenç Pou. No sé si María puedes quitar-la... Sí. Creo que... sí, sí. Ja està. Llorenç? Molt bé. Quan vulguis. Val. Molt bones tardes a tots i a totes. En primer lloc, com no pot ser d'altra manera, agrair als companys i amics de la facultat que hagin pensat en jo per convidar-me en aquest retorn, encara que sigui virtual, a la universitat per col·laborar amb els companys, en Maria i en Lluís, que els quals aprecio molt, poder intentar col·laborar en aquesta taula redona. No? Jo entenc que un poquet d'alguna manera, a part de la meva trajectòria acadèmica i d'investigació centrada en part en el que és demanda turística, intentaré reflectir un poquet les dades que a vegades són poc conegudes de la situació econòmica actual, aprofitant un poquet la meva condició actual de director general d'Economia, també duc Cibestat, i també de la Direcció General de PEN, el Servei d'Ocupació i, per tant, tot el que té a veure amb l'àmbit laboral. Per donar un poquet una pinzellada de com ha estat la situació i les perspectives actuals i dels propers mesos. Òbviament, la situació econòmica és una situació sense precedents, un poc quasi fent broma, en els universitaris estudiosos és un experiment natural únic, però no deixa de ser un experiment natural amb un nivell de duresa humana, sanitària i econòmica efectivament sense precedents. I dic també això de sense precedents perquè en el que és la Direcció General d'Economia, quan ara l'altre dia publicàvem les dades d'estimació econòmica del PIB del primer trimestre, i la veritat és que hem hagut de canviar els models d'estimació, que eren models macroeconomètrics, i d'alguna manera, comentaré un poc, quan vàrem fer un avançament de les prediccions econòmiques de 2020, tot el que eren models macroeconomètrics no servien, com aquell que diu, per res. Vàrem haver de fer un enfocament més de quantitat nacional, reinventant-nos un poquet de com calcular una cosa, perquè el que no estàvem preparats en economia, sempre quan parlàvem d'una recessió, és que l'economia cau un 2%, un 3%, un 4%, i el que estem parlant és una aturada econòmica, que és un element sense precedents. Només un poquet, són dades potser en part conegudes, però no del tot. Com sabeu, una de les paraules de moda ara és això dels ERTOs, aquests expedients de regulació temporal d'ocupació. Doncs si a Balears, en mitjana més o manco, tenim uns 500.000 llocs de feina, doncs perquè vos faci un poquet tots a la idea, en el mes de maig va arribar a 155.000 persones, treballadors, incorporats en ERTO, i per tant, d'alguna manera mantinguts a SUBI de l'afiliació, i en això li havien de sumar uns 45.000 autònoms. Per tant, estem parlant que 200.000 persones, com aquell que diu, d'un dia per l'altre, varen passar a no tenir feina, i la diferència sí que és vera respecte a l'anterior crisi és que s'han adoptat aquestes mesures de tipus laboral que són econòmics, però el que estem parlant és que un 40% de l'afiliació passa d'un dia per l'altre a deixar d'aportar a l'activitat econòmica. Són xifres que llevant els autònoms, perquè vegeu un poquet, eren un 30% en el mes de maig, quan en el conjunt d'Espanya eren un 16%, i les dades conegudes de 30 de juny, en ERTOs encara hi havia de règim general un 24% a Balears versus un 9,9% del conjunt d'Espanya. I en aquest sentit, aquesta crisi que és generalitzada en els països desenvolupats ho és més a Espanya que la resta d'Europa, i Balears és el territori on s'aturada d'una manera més intensa. Essencialment, també per aquesta especialització turística
segur que tenim nous elements que vàrem publicar l'any 2009 com a escut de satèl·lit, per primera vegada que ho tenim. El turisme pesa el 25,8% del PIB en dades oficials, quan en el conjunt d'Espanya és d'un 10%. I aleshores això, inevitablement, s'ha de reflectir i fan que el PIB de Balears tingui una caiguda sense precedents. De fet, nosaltres, en el mes d'abril, vàrem publicar les prediccions, una estimació de l'impacte del Covid en el conjunt de l'any 2020 i les prediccions amb un escenari central que vàrem plantejar per al conjunt de 2020 era una caiguda del PIB de l'escenari central, repeteix, d'un 33% de caiguda del PIB. És un escenari on parlar de si hi ha recessió o no o qualsevol plantejament escapa de qualsevol manual. Després me referiré un poquet a això perquè aquest escenari central d'una caiguda del 3% del PIB, que no deixa de ser una predicció d'economista que s'acabarà confirmant, no té més valor que això, sí que s'ha fet sobre un escenari central, repeteix, d'un nivell de demanda turística en el voltant del 20% de la demanda turística que va existir l'any 2009. I era una previsió, en qualsevol cas, feta podeu imaginar que en el mes d'abril sí que és vera que pràcticament només incorporàvem els elements correctors de traslladament de rendes dels mesos de març i abril. Sí que és vera que posteriorment els ERTOs s'han mantingut, per tant, hi ha hagut una transferència de rendes superior a les que se varen plantejar i tampoc incorporava aquestes prediccions l'impacte positiu de totes les mesures correctores posteriors. Ja anirem veient com s'acaba, després us comento, el primer trimestre ja tenim sessions provisionals completes i concretes, però ja anirem veient com evoluciona, però sigui com sigui, clar, estem en un escenari completament duríssim i sí que tots els indicadors inevitablement, i no és una qüestió política, doncs Balears serà el territori més castigat per tota aquesta qüestió d'aquesta pandèmia, crisi sanitària. Explicar-vos un poquet, sense entrar en molts detalls, que crec que pot ser interessant, la gestió que s'ha duit, i el meu interès no és ara plantejar que el govern ho ha fet molt bé, tampoc és interès, però crec que sí que pot interessar un poquet a la gent des del punt de vista de política econòmica, i centrar, repeteix, que ara em dic el bé que s'ha fet o el malament, però sí que pot tenir un poc d'interès per les persones que molt senten, especialment els que són els alumnes, algunes polítiques que s'han fetes per intentar gestionar la sortida d'aquesta crisi. Com deia abans, una primera qüestió, les polítiques laborals són una eina fonamental de política econòmica. Ja he dit abans que aquesta modificació dels ERTOs per intentar evitar la destrucció de llocs de feina és un element fonamental. Crec que els Premis Nobel, no sé si era l'any 2013, eren els dos economistes d'economia laboral que parlaven del procés de recerca de feina. Un dels grans drames que tenim, que se'n xerra poc, és que si les empreses destrueixen tots els llocs de feina i treuen els treballadors, després, quan l'economia se reactiva, com allò que deim sempre, haurem de fer un sistema en què les empreses i els treballadors es tornin a trobar. I això té costos de transacció, de temps, etc. Un element molt important era fer aquesta passarel·la de trànsit entre la crisi sanitària, la crisi econòmica i la reactivació. I això és el que pretenen aquests ERTOs, aquestes 155.000 persones que en aquell moment han quedat d'alguna manera en stand-by, cobrant prestacions i sense pagar cotitzacions a les empreses, per tant, amb un sosteniment públic perquè la reactivació pugui ser el més automàtica possible. Aquest element és un element fonamental de política econòmica. I una de les coses que sí que se va aconseguir va ser que els ERTOs
hi podien entrar els treballadors que estaven contractats per les empreses. A Balears, com sabeu, tenim els treballadors fixos discontinus. Una part d'ells, el mes de març, encara no els havien cridat i sí que se va aconseguir, amb el govern central, incorporar aquests treballadors fixos discontinus, són 44.000 persones, que, encara que no els haguessin cridat, poguessin entrar en els ERTOs i cobrar prestacions. I això és una decisió amb un impacte de més de 200 milions d'euros, que és molt important, repeteix, perquè ara que parlem de reactivació, necessitem que els treballadors segueixin dins l'empresa per evitar que costos de transacció i la reactivació sigui ràpida. Un altre element important és que, i era un element que no estava previst, és que la desescalada implicava establir mesures de salut laboral. I aquí s'ha fet una feina per aquest confinament. En termes econòmics, era molt important el fine-tuning d'aquest element. És una qüestió que és important. I una altra qüestió que s'ha posat en marxa, que se va aprovar el dilluns, va fer oficial el divendres, és que en aquest moment el que estem és intentant reactivar els llocs de feina, però estem en un context d'incertesa molt gran i això pot provocar que les empreses estiguin reticents perquè hi ha una incertesa. Llavors, la bonificació que vareu veure que se va aprovar el divendres i que ahir va sortir ja publicat el dilluns, en el BOE, d'un increment d'una bonificació d'un 50% de fixos discontinus és un element important. És molt complexa i el que s'ha fet també, d'alguna manera, se va aprovar un decret llei, que és el 8/2020, de simplificació administrativa i on hi ha tota una sèrie de mesures de mobilització de recursos per inversió, tant en termes de construcció, en termes energètics i d'edificació d'hotels, que esperam, els càlculs que fa la Direcció General, és que puguin arribar a mobilitzar fins a un 7,5% del PIB en 3 anys. Per tant, són mesures, anem a dir-ho així, de tipus keynesià per intentar reactivar l'economia en termes interns. D'alguna manera, l'objectiu és, hi ha una demanda interna i una externa, anem a intentar que la demanda interna s'aturi el menys possible, que hi hagi la menor incertesa possible. Se va aprovar un pla de reactivació global que no entraré ara i, com deia la Maria, un element important que s'ha intentat fer en la línia de reputació sanitària és aquest pla pilot turístic que el que pretenia precisament és aquesta qüestió reputacional. Això és un poquet aquest esquema. La situació és que estem ara ja tenim, com us deia abans, les estimacions d'aquest primer trimestre, situació extremadament dura, i les previsions, les estimacions que ja han publicat del primer trimestre és una caiguda del PIB a Balears d'un 6,5%. Espanya, segons CIN, ha estat del 4,1% i la Unió Europea crec que era d'un 2,1%, un 2,8%. I, per tant, aquestes dades del primer trimestre, com deia la Maria, la part negativa se concentra en les dues darreres setmanes del mes de març, però, òbviament, el que estem parlant és d'una aturada molt gran, completa d'una sèrie de sectors i, per tant, s'ha traslladat amb aquests valors. A partir d'aquí, aquesta és la foto del primer trimestre. El mes de maig se va arribar a assolir el màxim de treballadors en ERTO i, per tant, d'aturada, aquests 155.000. Durant el mes de juny ja s'han, el que se'n diu ara la terminologia, s'han desafectat, terminologia del carrer, s'han desescalat laboralment ja 30.000 treballadors, per tant, ara n'hi ha encara 121.000 treballadors, però ja s'estan tornant a incorporar a l'activitat 30.000 treballadors. Les xifres d'atur s'han doblat, estem sobre 74.000 aturats. El que sí que se comença ja és aquesta xifra, que era impensable fa 5 mesos, doncs comença a reduir-se i el normal que esperam és que se vagi reduint. I a partir d'aquí, diguéssim, d'alguna manera, doncs, s'està treballant amb aquesta desescalada interna, que és la part, diguéssim, més comú de Balears a qualsevol altra economia. El que passa que per la pròpia expansió turística de Balears, doncs, el gran repte, com deia la Maria, és reactivar aquesta demanda externa. Nosaltres, com us deia abans, les previsions fetes en el mes d'abril, l'escenari central
era poder assolir al voltant d'un 20% del turisme del global de 2019. La veritat és que jo crec que na Maria ho ha entrat bé. Jo crec que aquests escenaris, tot i que siguin sempre una mica subjectius, canvien de setmana en setmana. Jo crec que d'alguna manera tots estem aprenent a viure amb aquesta situació i a poc ens anem a dir-ho així, habituant a aquesta nova normalitat i d'alguna manera també començam a reprendre decisions anteriors. Nosaltres ara mateix, aquest estiu, i ho hem dit públicament, serà un estiu molt dur, no ens amagam, faltaria més, és una evidència. D'alguna manera, les previsions estarien entre un 30 i un 50% de les xifres de 2019. Aquestes un poc les previsions, que serien previsions que estaven per damunt del que pensàvem en un moment. En qualsevol cas, sí que tots els acadèmics i tots els instituts no han de perdre de vista que coincideixen en que el turisme serà el darrer sector que se reactivarà, és una qüestió de... No deixa de ser un bé, ja sé que no és un bé de luxe segons els estudis nostres, sinó que té una necessitat de renda pràcticament unitària, però no deixa de ser, dins la piràmide de Maslow, està on està. I, per tant, és que se recobrarà més tard i, a més, hi ha diferències en funció de si és intern, extern, cotxe, avió. Jo el que sí que crec que d'alguna manera hi ha una sèrie d'elements que a poc anirà jugant a favor dins d'aquesta situació, repeteix, que és molt dura. La primera és el tema de la connectivitat. Les estimacions que tenim ara són de reactivació de la connectivitat a ritmes importants. No hem de perdre de vista que, òbviament, se té que reactivar la demanda, però les aerolínies ara mateix, el seu cost, el que els costa més és no moure-se i, per tant, jo crec que les aerolínies, la connectivitat no acabarà sent un element excessivament determinant perquè per part de costos, a la que s'activi la demanda, la connectivitat ho anirà fent. S'ha fet aquest pla pilot de posicionament. Després hi ha elements importants com la situació sanitària a Turquia és molt pitjor. Alguns mercats exteriors estan bloquejats i crec que sí que en aquest respecte, i repeteix, sense voler plantejar que l'escenari és fantàstic, l'escenari és duríssim, però sí que dir que és un mercat molt limitat, Balears és un destí ben posicionat sanitàriament, amb atractiu turístic i amb forta demanda i, a més, sí que partien d'uns preus, aquests darrers anys, afortunadament, molt alts, bon posicionament de Balears i, per tant, hi ha un cert marge a poder jugar en termes de preus. I després hi ha un altre element que jo crec que és important i és que, en el final, és vera que el turisme és, com deien sempre els amics, és un bé de cistella de molts de diferents béns, però és un bé vivencial. I la vivència del turisme de Balears és de sol i platja. I tot i que, com tots el turisme se veu afectat, sí que el sol i platja d'alguna manera és relativament més senzill que altres tipus de turisme. Això és un element que no hem de perdre de vista. El que sí que s'ha fet en aquest sentit, també per una qüestió reputacional, és, com haureu vist en els mitjans de comunicació, que el que és el turisme d'oci nocturn sí que s'ha restringit, també és una qüestió reputacional i sanitària, i per tant s'han fet una sèrie de passes en aquest respecte. Per tant, jo puc per ja concloure, aquesta és un poquet la situació econòmica molt complexa, de poc a poc de reactivació en un context dur i veient com funciona la temporada, jo crec que les properes 2 setmanes seran molt importants per, d'alguna manera, assentar una sensació una evolució d'aquests propers mesos. I si t'assembla, Aleix, ho deixo aquí perquè m'apareix que ja més del que tocava i que hem de les
possibles preguntes. Perfecte, gràcies, Llorenç. Doncs bé, Lluís, quan vulguis. T'avisaré quan estiguis pels 15 minuts si vols via xat. Sí, d'acord, gràcies. A veure, compartiré, si me'n surto, la pantalla. Suposo que la veieu. Sí, perfecte. Millor vols fer així, molt bé. A veure, tinc unes quantes transparències que coincidiran una mica amb les coses que he discutit amb Maria i unes quantes coses que ja ha comentat en Llorenç. Primer de tot, en Llorenç, òbviament, ens ha comentat, estava preocupat per la situació de les Illes Balears, és lògic. Però les Illes Balears són part d'Espanya i Espanya és part d'Europa. Aleshores, al final, la situació de les Illes Balears dependrà una mica del que sigui capaç de gestionar Espanya. Aleshores, desgraciadament, el punt de partida d'Espanya era que el 2019 tenia un endeutament, el que és l'Estat, l'aparell administratiu espanyol, al voltant del 95% del PIB, una mica més del 95%. I ara ja està clar que de seguida arribarà al 115% i d'aquí no sabem si seguirà pujant gaire. Però en tot cas, una pujada de, posem, un 20% addicional degut a aquesta aturada de l'activitat econòmica, primer, i després a que l'activitat turística és una de les grans indústries espanyoles, això provocarà un creixement enorme de l'endeutament espanyol. Aleshores, de fa 20 anys tenim l'euro i això provoca que els ajustaments dels desequilibris dels països s'hagin de produir de manera diferent a com es produïen abans del 2000. La darrera vegada que hi va haver una crisi econòmica substancial va ser cap al 1992-93 i en aquella època tant Espanya com Gran Bretanya com Itàlia el que va passar és que hi va haver una devaluació forta de les monedes d'aquests països. Els que no van haver de menester devaluacions van ser a Europa, van ser Alemanya i França. En canvi, fixeu-vos, Gran Bretanya, Itàlia i Espanya van haver de devaluar al voltant d'un 20 o un 25% la moneda. Però això és una manera de fer ajustaments davant d'una crisi que ara no disposem d'aquesta manera d'ajustar-nos. Aleshores, una cosa a favor, ara per ara, de tenir l'euro és que resulta que els tipus d'interès als quals s'està pagant aquest endeutament del voltant del 100% de la pèrdua anual del país, es paga un tipus d'interès molt baix. Òbviament no és el mateix pagar un 10% de tipus d'interès o un 2 o un 3%. Si estàs endeutat un 100% i has de pagar un tipus d'interès d'un 10%, perquè qui compra el deute creu que un dia o altre devaluaràs i per tant t'ha de demanar un tipus d'interès addicional, no és el mateix pagar un 10% de la producció del país per poder endeutar o només pagar un 2 o un 3%. Òbviament això depèn, és una qüestió de gestió de tota Europa, depèn que el Banc Central Europeu ajudi. Això va ser un gran canvi en la crisi anterior, que el governador del Banc Central Europeu va dir que faria el que calgués per mantenir el funcionament de l'euro. Immediatament, el tipus d'interès que pagaven el govern, l'estat espanyol i l'estat italià va baixar. Aleshores, mentre hi hagi aquests tipus d'interès baixos, és un endeutament molt gros, però segurament no és una càrrega enorme sobre el funcionament anual del país.
Igualment, aquest endeutament gros ja ha provocat limitacions a la capacitat d'ajudar de l'aparell estatal a mantenir els nivells de vida i el funcionament de les empreses, la relació entre treballadors i empreses, etc. Així com, per exemple, Dinamarca o Alemanya han pogut ajudar molt a les empreses, han fet que durant uns mesos els salaris els pagués directament l'Estat. Això són coses que l'Estat espanyol haurà de fer d'una manera molt limitada. Fins i tot França ho pot fer d'una manera molt limitada comparat amb aquests països que estic posant, Dinamarca, Alemanya, Holanda, que tenen molt més marge per actuar. Penseu que a Holanda l'endeutament creixerà, però se n'anirà a un 65, a un 70%, perquè partien d'una situació molt més baixa. Per tant, les Illes Balears notaran molt la crisi econòmica provocada per la crisi sanitària, perquè depenen molt de l'activitat turística. Espanya hauria de fer de coixí, però com que aquests últims 5 anys no s'ha reduït l'endeutament espanyol, s'ha mantingut sempre al voltant del 100%, doncs l'aparell estatal espanyol no podrà ajudar gaire. I el que és veritat és que a la crisi anterior ja es va entendre que si crees una moneda comuna, aleshores desapareix aquesta opció que consisteix en deute. I això vol dir que el Banc Central Europeu ha de fer d'última garantia de l'endeutament dels aparells estatals. L'endeutament té un límit, perquè si no arriba un moment que ja no té credibilitat, l'estabilitat de la moneda comuna, però un cert marge per l'endeutament sostingut en el suport del Banc Central Europeu existeix. I una altra cosa que segurament que sembla que estigui passant és que els països que disposen de més recursos ja han ajudat més a les empreses i seguiran fent-ho i segurament salvaran empreses i una cosa que sembla que Angela Merkel és el principal governant a Europa perquè és el governant del país més gros, té bastant clar que no pots mantenir un mercat comú i que només uns quants països ajudin a les empreses. És a dir, sembla que tingui bastant clar pels comentaris que fa que això seria injust en les empreses que no són alemanyes, holandeses, daneses, i que, per tant, s'ha d'ajudar en els països que van més justos dels recursos, França, Itàlia, Espanya, que a més són els països que han estat més afectats per la crisi sanitària. En aquests països se'ls haurà de compensar d'alguna manera el fet que aquests altres països del nord disposen de recursos per ajudar les seves empreses. Bé, aleshores jo volia, vist això, el meu primer punt al final, com a conclusió d'això, és dir, les Illes Balears al final no és un país aïllat autàrquic. Per començar, és una comunitat autònoma d'un país, que és Espanya, i per altra banda, Espanya forma part d'una unió precària, però unió al final, que és la Unió Europea. Per tant, part del suport que rebi l'economia balear ha de venir de fora de les Balears. La cosa que volia comentar ja era centrar-me en el que són les Illes Balears. Aleshores, està clar que el sector turístic balear té una fortalesa que no desapareixerà per la crisi sanitària, que és que, afortunadament, resulta que fins ara s'ha concebut les Illes Balears com un destí segur i se n'ha pogut aprofitar molt en èpoques en què no hi havia aquesta percepció d'Egipte, de Turquia,
del nord d'Àfrica en general, segurament. I és una cosa que convindria no perdre. La Maria ho ha comentat, hi ha treballs també d'en Tim Beswick estudiant com perceben els països, la gent que viu en els països que venen a fer turisme al Mediterrani, com perceben les notícies que surten sobre la inestabilitat política generada pel terrorisme i coses així. Jo miraria la qüestió sanitària de manera similar. Jo crec que seria un error voler reactivar massa l'economia, perquè es podria perdre aquest avantatge que té les Illes Balears com a destí turístic, que és aquesta percepció de destí segur. En aquest sentit, em sembla molt bona idea que s'hagi aturat l'oci nocturn. Seria, em sembla, un error que hi hagués la idea que és fàcil venir a les Illes Balears a fer les coses que altres anys es poden fer de manera natural. Passar les nits de bars, discoteques, etc. Perquè això provocaria una arribada de joves que, com que són joves i tenen la percepció, primer, si és per venir de copes, és obvi que és per viure de manera una mica més desordenada. I després resulta que els joves sembla que no tindran la percepció que no els afecta gaire aquest problema sanitari, que és una cosa que afecta més a la gent gran. Aleshores és difícil que es comportin de la mateixa manera prudent que es podem comportar la gent que fa turisme familiar i la gent que és més gran d'edat. Per tant, jo, per exemple, no m'agrada, així com m'agrada la idea veig clar que s'ha encarat de manera correcta el que és la reactivació de l'oci nocturn, em fa una mica de por els comentaris que veig de voler que el turisme britànic arribi a Espanya. Perquè la situació a les Illes Britàniques, la situació sanitària a les Illes Britàniques, la veig poc controlada. I, per tant, és arriscar-te molt a tenir una situació sanitària molt difícil de gestionar. Si mai hi hagués si acaba arribant molta gent i comença a haver-hi brots, serà molt difícil de fer seguiments, de gestionar la gent que és als hotels, de gestionar els hospitals. Serà molt difícil què fer amb la gent malalta. Els tanques als hotels, els organitzes repatriacions, els has d'atendre en els hospitals d'aquí o en els hospitals de casa seva. Trigaríem dies segur, si comencés a haver-hi problemes, en tancar els accessos a través d'aeroports i ports. Fixeu-vos, tenim el que ha passat al voltant de Lleida, quan parlen del Segrià volen dir Lleida i els voltants de Lleida, que es discuteix si han trigat una mica massa, no molt, però una mica massa en condonar aquesta zona. Quan és una zona, al final estem parlant de 200.000 persones, d'una zona relativament fàcil de controlar. Doncs, tot i així, s'ha trigat una mica en aturar-ho. Si necessites tancar aeroports, els turoperadors faran males cares, els hotelers faran males cares, potser finalment la presidència de les Illes Balears decideix, o la Conselleria de Sanitat el convenç, que és imprescindible tancar. Igualment no ho pot fer. Ha de demanar al govern espanyol que tanqui aeroports. I tot això du temps. Ja va costar de fer al març. Jo diria que van trigar com 5 dies o una setmana, no recordo els dies, però no va ser d'un dia per l'altre. Els hi va costar de fer. Ara els hi costaria més encara, tinc la impressió. Aleshores, en definitiva, és una cosa molt difícil de gestionar. I finalment,
el que insisteix en Tim Besley a la seva recerca, és que la premsa estrangera se'n feia molt de ressò. I en Llorenç ha fet un comentari que és interessant sobre això. Ha dit que Turquia, sembla que la situació de Turquia és molt delicada. Una cosa curiosa de veure seria si aleshores es perceben diferències entre les Illes Balears i Turquia en qüestions sanitàries. O si els mals de Turquia acaben afectant a tot el Mediterrani. O sigui que, en definitiva, resumint, el que diria de la situació actual és que ens hem de fer la idea que el 2020, l'estiu del 2020, hi haurà poc negoci turístic a les Illes Balears i que potser és bo que hi hagi poc negoci turístic. És molt dur per les empreses i per les treballadors del sector, però seria pitjor tenir més activitat i no ser capaços de controlar problemes sanitaris. Si perdéssim aquesta reputació de ser un lloc tranquil i segur, això podria acabar afectant el negoci el 2021, el 2022. Perdries una reputació que et permet de ser millor destí que altres destins del Mediterrani. Bé, un avantatge de les Illes Balears, l'inconvenient és que el sector turístic té massa més. Vist un problema sanitari, això afecta molt a determinats sectors, en particular el turístic. Però un avantatge de les Illes Balears és que resulta que hi ha moltes cadenes hoteleres multinacionals que tenen la seu de la seva activitat aquí. I també altres empreses de la indústria, com alguns turoperadors, bancs de llits, etc. Això és una cosa que és bona és una part d'estructura del negoci turístic que és bo i que es mantindrà més enllà del 2020. Una altra cosa inversió que tinc, en Llorenç ho ha comentat, és que avui dia, gràcies als que els darrers anys el sector hoteler ha tingut molts beneficis, molta clientela, seran unes empreses capaces de mantenir l'activitat de cara a les temporades a venir. Si tenen poca activitat enguany, no hi haurà gaires d'aquestes empreses que facin fallida. Són molt capaces de mantenir l'activitat perquè estan ben capitalitzades i disposen de liquiditat. En canvi, el que no veig tan clar és que sigui preocupant aquesta separació, que els treballadors puguin perdre algunes feines en el sector turístic. No tinc la impressió que hi hagi tant de capital humà que es pugui perdre com en altres indústries. Això és una cosa que hauria de preocupar més en el País Basc o Navarra, que és que tenen un sector industrial fort. Una cosa que hauria d'intentar d'aconseguir l'activitat econòmica, el que és les Illes Balears, respecte a l'activitat econòmica, és replantejar-se una mica aquesta dependència del sector turístic i d'una activitat molt estacional. Fixeu-vos, aquí poso xifres del que era afiliats de la Seguretat Social de les Illes Balears 20 anys enrere, i ara fixeu-vos que l'estructura d'activitat és similar 20 anys enrere i ara. La quantitat de gent afiliada a l'agost és molt més gran que la que hi ha al gener. L'estacionament és marcadíssima. Són coses que s'haurien d'intentar corregir. Són coses que convindria de fer actuacions que
milloressin una mica aquest aspecte. I això és una mica el que volia comentar. Si de cas ara ja podem passar, si et sembla bé, Aleix, a la discussió general. Perfecte. Gràcies, Lluís. Llavors deixo de compartir la pantalla, no? Sí, deixa de compartir. De moment no hi ha cap pregunta, veig. No sé si tot ha quedat tan clar que no... Ara veig aquí... Bueno, però començaré jo primer. Per tant, deixeu-me començar un poc amb una pregunta a Ana Maria, arrel de, òbviament, els estudis. Lluís, encara tens la... Si ho entens bé, encara tens... Estic ara, no? Ara ja ho he aturat. Sí? Sí, perfecte. Una pregunta primer a Maria. Òbviament és molt interessant, no?, la recerca que has estat fent aquests darrers anys al voltant de l'impacte d'esdeveniments com poden ser terrorisme, com poden ser epidèmies, no? I, per exemple, has mencionat el tema del SARS. I una mica la visió que almenys jo he percebut de la teva era relativament optimista, no?, amb la idea del turisme com a resilient, etc., que en pocs mesos s'havia anat recuperant. Clar, aquí una pregunta és en quina mesura les experiències prèvies, no?, que, per exemple, el cas del SARS té un àmbit, crec, per exemple, més regional, no és tan a nivell mundial i, per exemple, no ha afectat el que segurament són els principals destins turístics com és Europa, em sembla, Europa i Estats Units, no? En quina mesura podem traslladar directament d'una forma molt... ens pot dur a ser massa optimistes, no? Al voltant d'això, per exemple, hi ha diversa gent, amb articles del The Economist, etc., que diuen que bona part del turisme és previsible que sigui nacional, no? Que sigui domèstic i encara més, això és un aspecte que no sé si ho heu analitzat en algun dels vostres articles, el fet que el turisme requereixi o no agafar un avió o un barco en lloc de poder anar amb cotxe. No? En quina manera aquests aspectes, que són claus per a les Balears, no? Poden ser rellevants i afectar una mica els resultats de la percepció, que si he entès bé, relativament optimista, que havies tret dels teus articles. Bueno, nosotros el turismo nacional, la verdad que lo hemos analizado poco, pero sí que, pero al final, bueno, da igual si es nacional o internacional, a Baleares hay que venir en avión o en barco, básicamente en avión, aunque sea turismo nacional. Lo que sí creo que, creo que lo que va a jugar bastante a favor, aunque se tenga que coger en un avión, lo que va a jugar muy a favor de las llegadas de turistas a Baleares es esta percepción de que dentro de España la prevalencia de la pandemia ha sido mucho menor, ¿no? La incidencia ha sido mucho menor. Entonces, en esto que se pueda percibir como que es un destino relativamente seguro, si lo comparas a lo mejor con Cataluña, con todos los rebrotes que están habiendo ahí, pues sí que esto está jugando bastante a favor. Y yo tampoco creo que haya, un miedo ahora mismo a volar. Creo que hay más miedo a quedarte encerrado, ¿no? De decir, me voy a Baleares y luego hay un rebrote y no puedo salir. Creo que quizás más es el miedo a esto, a no poder coger... a que realmente sea coger el avión, ¿no? Si también, además, si el transporte es directo, sin hacer escalas por Madrid o por Barcelona, donde ha habido mayor incidencia de virus, creo que todas estas cosas pueden jugar a favor más que se tenga que venir por transporte aéreo. En estos trabajos también previos que nosotros hicimos, había también una idea que luego, para no alargarme mucho, no la comenté, y es que cuando hay un evento, ¿no?, como una percepción de inseguridad, que además el destino sea un lugar con recursos para afrontar este tipo de crisis, es decir, no es lo mismo que un ataque terrorista suceda quizás en África que suceda en España, porque se sabe que un ataque terrorista como el que hubo en Barcelona va a implicar que haya que se dupliquen las medidas de seguridad en el mundo. Entonces, en este sentido, creo que estar preparados y que sea una región relativamente rica y que no haya habido un colapso a lo mejor de hospitales y que esté bien preparado, también es algo que se tiene bastante en cuenta en cómo se forman estas percepciones de destino seguro, ¿no? Y esta capacidad de respuesta.
Entonces, un poco no hemos estudiado directamente la incidencia del turismo nacional, ni tampoco, o sea, simplemente hicimos más cuantificación, más que luego diseño de política, pero sí que creo que sea una región relativamente rica, relativamente con baja incidencia y relativamente preparada, pues va a favorecer bastante la percepción de seguridad. Perfecte. Aquí he perdut en Lluís i en Llorenç, almenys del vídeo. Sí, es verdad. No sé per què han desaparegut. Llorenç... Lo que es clave es esto que estaban preguntando, que es verdad que ha sucedido en Canarias, que se han disparado los precios de los viajes por avión. Entonces, aquí así que va a ser importante que sea inseguro viajar en avión, es que va a ser muy caro. Això és una mica el que ara anava aquí transmetent, no? Traslladant la pregunta al comentari del company del José María Carretero al voltant del tema que de fet en Llorenç ha adreçat en la seva xerrada sobre el tema de la connectivitat. No sé si tenim dades, però algunes notícies, així que poden no ser, o sí, representatives del que està succeint, han aparegut que els preus de bitllets d'avió són molt cars. Aleshores, això, òbviament, seria un problema. No sé en quina mesura teniu el tema és així, no és així. Clar, aquí poden haver de jugar un cert paper turoperadors a l'hora d'internalitzar a través de vendre paquets que inclouen el transport, amb l'allotjament, per ser manera, o no ho sé. El tema aquest de la connectivitat sembla que és un paper clau, especialment per les illes. Bueno, no, està clar que el tema de la connectivitat és fonamental. Ara mateix el que estan fent moltes companyies, fins i tot algunes que tenen una estructura vertical, per maneres ara mateix estan minimitzant riscos i estan operant essencialment a través d'aerolínies. Per tant, fins on jo sé, el que no puc rebutjar o acceptar cap hipòtesi respecte al tema dels preus, perquè ara mateix la veritat és que no m'atreveix a emetre un judici fonamentat. D'acord. Una pregunta, un tema lligat amb el dels... Hi ha un tema, tots dos hem tocat, tots dos, tu, Lluís i Llorenç, hem tocat el tema dels ERTOs, que és una pregunta que també n'han parlat a nivell espanyol. Fins a quin punt, òbviament és una demanda i té la seva lògica, de voler salvar empreses, per voler mantenir aquest lligam entre empresa i treballadors, perquè si es perd, llavors això té uns certs costos de cerca, etc. I per tant salvar aquest lligam és bo. Però alhora en Lluís ha mencionat, ha dit això, potser en el cas d'algunes empreses del sector turístic no és tan important, com pot ser el cas mencionat dels bars, restaurants, etc., en els quals ja de fet hi ha un alt grau de temporalitat. Clar, aquí una pregunta és fins a quin punt convé mantenir i salvar les empreses, fins a quin punt s'ha de començar a posar fi a ERTOs i dir que les empreses no fa falta salvar-les. Fixeu-vos que això no vol dir que no hi hagi suport econòmic en els treballadors implicats. Això no són coses diferents. Si en lloc de l'ERTO una empresa es tanca, aleshores els treballadors van a cobrar l'atur, etc. I clarament hi ha d'haver una xarxa social important. Per tant, no és aquesta la qüestió que està sobre la taula en cap cas, crec, sinó el cas és fins a quin punt interessa realment salvar el teixit empresarial o permetre que, si les expectatives no són prou bones, doncs que en lloc dels ERTOs l'actuació social, la xarxa social passi a ser a cobrar subsidis d'atur i que apareguin noves activitats empresarials, noves activitats econòmiques que substitueixen a les que potser no tenen les expectatives necessàries perquè convingui mantenir l'ERTO. No sé, aquí els dos que n'heu parlat sou en Lluís i en Llorenç, fins a quin punt, per tant, convindria aquest manteniment dels ERTEs?
escenaris temporals... No, a veure, jo crec... Hi ha una reflexió, jo crec, aquí de fons. Primera, estem en una crisi econòmica d'origen sanitari imprevist. Jo crec que sí que podem, d'alguna manera, si és que és possible, la crisi de 2008, podíem utilitzar elements moralitzants perquè podia haver entitats, empreses particulars que havien fet una mala gestió financera i arribar a emetre alguns judicis de valor. Aquí estem en una crisi sobrevinguda, inesperada, a un context on, per exemple, les cartes d'economia balear ja tenia, per posar un poquet de parangó, un 15% més d'ocupació des que hi havia abans de la crisi. Aleshores, era una economia amb unes bones perspectives i amb un cicle madur, però en qualsevol cas expansiu. Penseu que en molt poc temps s'ha passat d'un trànsit a l'altre i per això és un element a no perdre de vista. I segona, d'alguna manera, crec que sí que sanitàriament un s'ha de preparar per un possible rebrot, és així, no? Però també ha de treballar en pensar que aquesta crisi d'alguna manera és transitòria. I si és transitòria, el que ens hem de plantejar és minimitzar la pèrdua d'estoc de riquesa. I aquesta és la funció d'utilitat sobre la qual haurien de fer tots els tipus de moviments. Jo el que crec és, fins i tot ara mateix, per posar un exemple, xerrant de turisme, però hi ha tot el tema de les empreses TIC turístiques, que és un dels pols més estratègics que tenim i de creixement a les Balears. Dic en el sentit que hi ha una part del turisme que està clar que demana uns nivells de capital humà importants i estan fonamentats sobre aquesta idea. Aquest sector mateix necessita un tipus de suport i sobre una reflexió d'una crisi transitòria hem de mesurar molt bé, hem d'anar alerta a llevar les ajudes perquè el que farem és imposar uns costos que tots esperam que en un context normal, tot és que és modificable però ara mateix, intentar que els costos aquests siguin mínims i, per tant, transitar. A més, que hem de pensar que, i per això ja cap a l'explicació d'això, quan se fan tots els càlculs, podria llevar ajudes, però les ajudes potser implicaria que els treballadors se n'anessin a cobrar directament la prestació per atur. Per tant, diguéssim que socialment hi ha que fer el càlcul molt bé i a l'hora de prendre les decisions fer un càlcul de quines són les previsions d'abast temporal de la crisi, que jo crec que és el que d'alguna manera dona resposta i sentit a la resposta. Lluís, no sé si volies... El meu comentari és més espanyol, si vols, que balear. És una economia on hi ha un munt de contractes temporals. En lloc de contractes indefinits, hi ha contractes temporals. Quan les empreses funcionen d'aquesta manera, el que fan és crear poc capital humà específic. Per tant, és a dir, quan contractes una persona i no li renoves el contracte, el que estàs dient i el que estàs fent és donar-li poca formació i el canvies per un altre, tant se val que treballi aquest o l'altre. Per tant, en aquests casos, vol dir que no estàs perdent gaire capital humà si resulta que aquest treballador acaba treballant en l'altra empresa. Com que l'economia espanyola funciona d'aquesta manera, aquest argument de mantenir els lligams entre els treballadors i les empreses crec que té poca importància. És a dir, aquesta història és crucial a Alemanya. A Espanya no. Després, naturalment, hi ha tota mena d'empreses. És a dir, no estic dient que agafo 100 empreses i totes siguin iguals. Estic fent un promitja, esclar. Estic dient que hi ha moltíssimes que fan molts contractes temporals, que subcontracten moltíssim. En aquests casos, és molt difícil defensar que el manteniment de les relacions sigui gaire important. Jo, per donar un poquet de vida al debat, discrepa.
no a veure, els llocs de... Una cosa és la pràctica d'una part de l'empresariat, que és evident, amb una taxa de temporalitat d'un 30%, és evident que una part de les empreses gestionen d'aquesta manera recursos, però això no vol... El que s'està impedint és que el treballador sigui més productiu, però no té res que veure una cosa en l'altra. Vull dir, el treballador és productiu, el que passa que amb un contracte, amb una gestió de temporalitat, evidentment, no els hi permet acumular més destreses per repetició de to, per formació, etc. Però s'ocupa no és del treballador. Vull dir, això, el que sí que hi ha una cosa de les dades que realment van ser també, de totes maneres, del que tu dius, i una dada molt curiosa, i és que quan tu te mires les dades de definició que hi ha ara i la que hi havia fa un any, el lloc de feina que han caigut és pràcticament mimètic en els llocs de feina temporals. El que sí que hi ha és hi ha que reflexionar sobre el compromís a la gestió de recursos humans. Però, llavors, això sí que és una mostra nosaltres venim defensant transformar, que molts d'aquells llocs són estructurals i haurien de ser indefinits, però sí que efectivament el que ha hagut és una destrucció de lloc de feina que coincideix exactament amb els temporals. I d'una altra manera, si tinguéssim una taxa de temporalitat europea, la destrucció de lloc de feina que hagués hagut ara hagués estat molt més petita. Sí que és cert i és un element macroeconòmicament de pèrdua de productivitat i això sí que n'estic d'acord. Deixeu-me que transmeti alguna de les preguntes que la gent s'està animant una mica. El Jesús Pérez comenta, diu, el referent, pregunta al voltant, potser és una pregunta que potser encaixa una mica més adreçada a Ana Maria, al voltant d'aquestes subvencions que fan que alguns països, per exemple, a Itàlia se n'ha parlat, al Manco, del bono italià aquest de 500 euros a residents per viatjar, una mica, a veure si això pot ser o no una bona mesura de política. Aquí, òbviament, la reflexió en quina mesura això mouria el turisme o no seria important davant de la importància que pugui tenir la percepció de seguretat que tenen els turistes, etc. No sé si, Maria, ja has pensat o si hi ha alguna d'evidència al voltant. Bueno, si hay algo pensado, si hay un plan pensado, la verdad que no, yo no tengo ni idea, ¿no? De si hay un plan pensado para incentivar el turismo nacional. Pero como bueno, veíamos también un poquito en los datos estos que presenté, el turismo nacional representa una parte importante en el último trimestre del año y en el primer trimestre del año, cuando será clave si no hay el rebrote si no hay una segunda oleada de la pandemia, va a ser clave, ¿no? En cómo va a seguir evolucionando el turismo. Entonces, yo creo que sí que es muy importante atraer a este turista nacional, no sé si con incentivos, esto la verdad que no sé si hay algún tipo de plan propuesto, pero bueno, también creo que ahora mismo Baleares, que después de haber tenido a lo mejor saturación turística otros veranos y otros años, puede resultar también un destino muy interesante para el turista nacional que dice, bueno, este año quiero venir sin tener esa masificación de las islas con el turista extranjero. Entonces, si la gente viaja un poco más de manera doméstica, que creo que sí que después de periodos de eventos y de periodos de recesión, hay una sustitución del turismo internacional por un turismo doméstico, no se disparan tampoco los precios de los billetes de avión, sí que puede ser un turista a atraer muy importante. Claro, sobre todo. Perdona, pero no, un poco la pregunta es en qué medida la demanda será sensible a estos bonos o a esta subvención ante el factor que a lo mejor es principal de percepción de seguridad. Esto es un poco la duda, de en qué medida puede ser sensible o no a poner dinero. O a lo mejor lo es poco, a lo mejor lo es mucho, ¿no? A lo mejor depende de si prima más, es decir, si las preferencias son más o menos lexicográficas y si primero en un primer momento está el tema de la seguridad y a lo mejor es esto lo que guía, lo que prima, ¿no? Totalmente. Y, por ejemplo, aquí habría un factor a lo mejor, ¿no? Que es en qué medida este bono, si el tema nacional es lo importante o el tema transporte es importante. Tú has sugerido que el tema transporte no es tan importante, pero si el tema transporte fuera importante, un bono de estas características a nivel español a lo mejor podría implicar que a Baleares y Canarias, por ejemplo, se benefician menos
en el sentido de suponer un menor impacto en incremento. No, yo sí creo que el tema transporte es clave en las islas. O sea, creo que los precios de los billetes se dispare para el no residente. Bueno, y para el residente, porque luego no nos olvidemos con que la otra parte está subvencionada, sí que va a ser clave para viajar. O sea, creo que hay una demanda, que habría una demanda potencial de venir a los dos archipiélagos, pero también si se dispara el precio de los billetes y al final el bono, lo que sucede, como sucede en muchas ocasiones, que acaba subvencionando a las compañías aéreas, ¿no? Y toda esta subvención se pueda ir a que suban precios del transporte, pues al final no tendrá ningún impacto. Pero sí que es clave el precio de billetes. Hay preguntas muy variadas también aquí, ¿no? El tema de la indústria, diversificar, no? Són preguntes que hem d'anar enllestint ja, duem quasi una hora i mitja, però han quedat aquí unes quantes preguntes que són típiques, no en el sentit de poc importants, segurament són típiques per la seva importància, no? El tema de diversificació de l'economia balear, el tema de la reforma fiscal, donada la previsible situació de manca d'ingressos fiscals aquests propers anys, etc. Però potser duem una hora i mitja i segurament ja no sé si algú de vosaltres tres teniu ganes de comentar algun aspecte en particular o afegir a una darrera reflexió. No? Ho deixem aquí? Ho deixem aquí, doncs, si us sembla. Moltes gràcies a tots, als assistents i res, a reveure els assistents, l'audiència i els tres ponents, en Llorenç, en Lluís i na Maria. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots. Una abraçada. Una abraçada.